Educadors de d'infants, professors de música i d'altres professionals que treballen amb petits de 0 a 6 anys viuen al seu casal d'estiu de formació en l'estimulació musical durant la primera infància. La musicoterapeuta de Mari Gelabert ha començat ja amb el primer dels tres seminaris de recursos musicals que aniran seguits d'un curs del mètode Tot Sona durant el cap de setmana. El primer dels tallers ha anat dedicat als massatges, les cançons i la relaxació. Les dues següents activitats tractaran de les danses i les audicions i, per últim, els jocs de falda. Som quasi 50 alumnes que aniran passant durant aquests dies. Més o menys en cada taller tenim unes 20 persones i bé, estem supercontents de la resposta de la gent. Ens ha vingut gent de València, de Tarragona, de, de tot arreu. Divendres i fins diumenge es a terme el curs d'estimulació musical amb una formació completa de 15 hores. El primer llenguatge dels infants és la música. També és la primera font que tenim per estimular-los. I utilitzem així un llenguatge que serveix per arribar molt de prop amb ells per estimular-lo en tots els àmbits, a nivell motriu, a nivell psicomotriu, a nivell cognitiu, a nivell emocional, a través de tots els nivells podem arribar, a través de la música podem arribar al nen en la seva globalitat. La música com a primer llenguatge de la canalla pren protagonisme aquests dies a l'Espai Tot Sona, on professionals de la infantesa adquireixen coneixements i recursos.